ser cuiner de petit? Jo de ben petit volia ser pagès, perquè m'encanta la terra. Jo volia ser veterinari. Cadaqués és un poble que diu que costa de venir, però quan hi ets costa de marxar. La teva mare per festa grossa deu fer alguna cosa a casa. El meu pare fot arròs. O volia ser amb ceba i ratafia, aquestes coses. A mi el que m'encanta de ma mare és un fricandó que fa amb llagostins. Mar i muntanya total. El mar d'aquí és a vegades molt tranquil i a vegades s'embraona. Segons el temps que fa, decideixes fer un tipus de pesquera o un altre. I és una cosa que m'agrada molt perquè ets lliure, et sentes lliure, vaja, no sé si ho ets, però te'n sentes. Jo a casa meva sempre eren dos plats i posa. Això ma mare sempre, diguéssim, el menjar l'ha tingut. I si no eren dos plats i no m'acabava el posa, no m'aixecava de la taula. De cada casa, no? Suquet, jo el que tinc aquí és el suquet. Ja ho crec que som feliç de viure aquí. De l'any 42 que sóc aquí. Cadaqués és molt maco. La vida d'una persona que viu a Cadaqués és una mica especial, no? Vivim amb una connexió permanent amb la natura, no? De vent, de tramuntana, de colors. Al cap de l'any, de 360 dies, n'hi ha 180 ventosos. La llum, el sol, el mar, no és el mateix, no? Treballar en un entorn privilegiat, com pot ser el de Cadaqués, que si, per exemple, estiguéssim al mig del desert. Hi ha un conjunt de factors que van lligats al clima i al paisatge que no es poden separar de la cuina. Fins ara treballem amb el bulli, amb el treball amb un equip de 45-50 cuiners que comporta una sèrie d'estrès, de pressió i d'exigència que és diferent. Des de la mateixa professió de cuiner hem arrencat amb el projecte Compartir, on amb un equip molt més reduït de gent intentes tirar endavant una sèrie d'il·lusions que es diuen tota la vida. Penseu que aquest projecte ha nascut de l'amistat. De l'amistat hem de 3 companys que fa 14 anys que treballen plegats i que tenim la il·lusió de fer alguna cosa propi i s'ha traduït amb el Compartir. Fins ara estàvem pendents una mica de les pautes que ens anava marcant el Ferran, sempre, amb la feina al bull i de més, i l'altre és de gestionar un negoci propi, no? Què m'agrada més menjar? Els productes d'aquest entorn. Grotes a l'hivern, a la tardor, bolets. Ara que estem a la primavera, em venen al cap les fruites. El dento, l'escorpa, segons, el mero, tot m'agrada, perquè com és fresc m'agrada tot. Jo sóc més de carn, un bon filet de bou, un bon xai. I el formatge, però per exemple jo me'n recordo a casa meva que tots són amants del formatge i ma mare a vegades comprava una peça de Rocafort, per exemple, i el posava al mig de la taula i jo m'havia d'aixecar perquè era impossible que pogués... xocolata, tu. aguantar. Fins als 24 no vaig menjar xocolata. Quasi quan estava... Doncs jo estava enganxat al xocolata. Ma mare se'm va portar al metge. A nivell de cuina jo crec que sobretot també en quant a restauració ha millorat molt per això, perquè hi ha més coneixement. El que sí que hi havia abans era més temps. Sí, això sí. Jo crec que la cuina és igual que les cultures, que com que no està feta i tot el que queda per fer, la cuina és viva. M'encanta la meva feina. Aixeco a 2:15 normalment, i el primer que faig és fer-li un petó a la meva filla Anna, que ara té 5 mesos. L'altre dia li vaig fer la primera papilla i em va fer molta il·lusió. I no hi ha res més maco que cuinar per la família i la gent que estima.